L'Animal Escola de Teatre és una escola de teatre o d'art dramàtic on creiem en la vital importància del desenvolupament creatiu i expressiu de les persones. Fent una aposta per un tipus d'ensenyar el teatre de manera molt lúdic, molt divertit i sobretot sempre partint del treball amb equip i no de l'individu sol, sinó del treball de cohesió. A l'escola hi té cabuda diferents necessitats, poguessin ser artístiques, en el sentit de nens o adults que volen dedicar-se al món de les arts escèniques i per tant aquí trobaran un espai on aprendran totes aquestes eines per ser actor i per poder afrontar un escenari o unes proves de l'Institut del Teatre o una escola de formació teatral, i també dona cabuda a tota aquella gent que busca un lloc per desestressar-se, per conèixer gent, per què no, i per desenvolupar-se a nivell personal, de cohesió de grup, de treball de la veu, treball de l'actitud, afrontar situacions en públic. El projecte neix bàsicament de les meves inquietuds de no només fer teatre i estar dalt d'un escenari, sinó també de poder divulgar i poder donar a conèixer tots els coneixements que jo he adquirit com a actriu i després en l'àmbit de la pedagogia. Me n'he adonat que m'agrada molt això de fer classes, ja fa temps que hi estic posada, i l'any passat vaig fer un postgrau de formació enfocat a la pedagogia teatral. I això em va fer una mica obrir horitzons i veure que m'agrada molt que aquí a Andorra poder faltar una miqueta més aquesta professionalització de la teoria del teatre o de l'àmbit de l'educació en el teatre. I bé, vaig dir, per què no obrir la meva escola sense dependre de ningú, amb el que jo considero important que s'expliqui a dins d'una aula. I el que la Irina considera important que s'expliqui dins d'una aula i allò que ens pugui interessar del món del teatre, també ho podem conèixer nosaltres, connectant amb les diverses xarxes socials on l'Animal Escola de Teatre és present. A través de la plataforma Facebook, l'Animal ens posa al dia de l'actualitat teatral d'Andorra, però també ens manté informats d'algunes coses que passen fora de les nostres fronteres i tenen a veure amb els espectacles escènics per als nens. Al Twitter, l'Animal Escola de Teatre fa d'altaveu de moltes de les notícies que poden ser d'interès per les persones interessades en veure i fer teatre. L'Animal fa tot just no té ni un any de vida, és petitonet encara. Tot i així tenim 40 alumnes actualment, de diferents edats. Cobrim des dels 5 anyets fins a adults i tenim 5 grups. Ara que estem ja gairebé arribant a final de curs, ja estem immersos en el procés d'assajos de les obres de teatre. Amb cada grup hem escollit una obra, tot i que la filosofia de l'Animal no és pensar en un producte final o en un resultat a dalt de l'escenari, sinó que és donar molta més importància a tot el procés d'aprenentatge que fan els alumnes en el seu dia a dia dins de l'escola. Tot i així, tots els alumnes han volgut fer obra de teatre, per tant, estem assajant obres de teatre. Amb cada grup estem treballant de diferents maneres. Per exemple, amb els joves estem fent un treball molt interessant sobre Dalí i que és un treball purament de creació. Això vol dir que no tenim cap text al darrere que recolzi, sinó que parteix tot d'un treball d'improvisacions, de buscar textos, d'investigar molt sobre el personatge de Dalí i l'entorn amb qui es movia, i per tant això és un treball que forma part de tot l'engranatge de l'espectacle. Amb el grup que veieu aquí al darrere, que estan fent-se massatgets a l'esquena, estem treballant el Misteri del Museu, que és una obra de teatre que ens parla de la desaparició de la mòmia Tizetfuti. Amb els adults estem també immersos en una obra de teatre que es diu Després de la pluja, que hi ha molt text i per tant tenim feina. A més és un grup que comença des de zero i per tant
no coneixem res del teatre, llavors estem assentant una mica les bases del teatre. Amb els més petitonets de tot no farem espectacle aquest any, perquè tot just és el primer any que estan en contacte amb el teatre i per tant estan fent un tastet de les coses que més endavant desenvoluparem i treballarem. El Misteri del Museu és una obra que passa dins d'un museu i on hi trobarem diferents personatges relacionats que o bé hi treballen o bé són de l'àmbit de la cultura, com poden ser un ministre, un inspector de policia, i tot passa en un dia on un comte molt famós ha decidit fer una donació d'una mòmia, que es diu la mòmia Titgerfuti, i fa la donació al museu perquè la puguin tenir exposada. Per coses de la vida, la mòmia és confosa per una brossa, per unes escombraries, i una de les encarregades del museu la tira a les escombraries. Aleshores, és una mica tot aquest... ha desaparegut la mòmia i venen, criden a l'inspector, posen una alarma, s'intenta descobrir què ha passat amb la mòmia. I estem treballant tot just els personatges, bàsicament per poder sortir de nosaltres mateixos i no treballar a partir de nosaltres a nivell com a actriu, la Irina fent de mestra, sinó que estem treballant aquesta caracterització dels personatges. I això implica conèixer el personatge tant a nivell físic, de com si porta algun element de tretzo per disfressar-se, com a nivell personal, quin caràcter té, quines relacions tenen entre ells. Treballs que fem de personatge, des d'intentar buscar com camina el nostre personatge, fins a dir-se els uns als altres com veuen els altres personatges i anar-lo construint poquet a poquet, buscar tics del personatge que ens facin diferents de nosaltres. Aquestes tècniques i altres són les que la Irina ensenya als alumnes de l'Animal Escola de Teatre i aquests les aprenen com si fos un joc ajudant-se els uns als altres. I és que alguns dels nois i noies de l'Animal senten allò de mare vull ser artista. M'he apuntat aquí perquè no sóc un nen que m'agradi molt el futbol i tot això i m'agrada més l'artística. M'agrada més estar en grups i vaig decidir de vindre aquí a teatre perquè ja vaig anar a una escola i les classes ja no eren guais, no ens ho passàvem bé. Les classes són molt divertides perquè primerament la Irina té una forma d'ensenyar que és molt rara de veure i de trobar i també té aquesta manera de sempre, cada dia, fer alguna cosa diferent i provar de no repetir. Primer, quan vam començar a fer l'obra, primer ens va explicar una mica com havíem d'anar vestits. Jo havia d'anar seriosa perquè sóc una directora i depèn dels personatges, els quarts de sala, la doctora amb una bata i amb les ulleres així perquè és una mica despistada. Quan fem els assajos sempre ens va dient ho has de fer més així, ho has de fer més així. I l'altre dia ens va enganxar un paper a l'esquena i cada persona havia de posar un adjectiu que ens definís. A mi em van posar que era molt nerviosa, molt estressada, molt exigent, per ajudar-me a fer bé el meu personatge. Per mi, vindre aquí m'agrada molt perquè des de molt petita vaig voler fer teatre i així la gent et pot veure i comentar com ho fas. I un dia la meva mare em va dir que vam fer una escola i li vaig dir que si em podia apuntar, llavors va ser una gran oportunitat per mi. Em sento com el personatge que em toca fer. I com que ara faig el paper de vella, de vegades em sento com si fos una vella de veritat. I penso que no tinc dentadura, que ja no em funciona l'esquena i que tinc dent en pal.
L'Animal Escola de Teatre necessita i vol l'implicació dels alumnes, els pares dels alumnes i la resta de persones interessades en el teatre per poder difondre la seva activitat. I és que és una escola nascuda en plena efervescència de les xarxes socials i no en vol ser aliena. Un blog és l'espai online que la Irina ha triat per donar a conèixer què fa i quins recursos utilitza a les seves classes. Des de l'escola creiem que és superimportant totes les xarxes socials i tot el poder que tenen, no? En el sentit que ens permeten d'alguna manera apropar el treball que estem fent a les classes en els pares i a tota la gent que vulgui conèixer què s'hi fa dins d'una aula de teatre. Per això hem creat el nostre blog, per poder tenir un feedback no només amb els pares, sinó que els alumnes de l'escola també puguin participar d'aquest blog, puguin penjar-hi experiències, processos de treball i bàsicament per poder-ho divulgar i poder ensenyar, ja que les classes estan tancades, poder-ho posar a l'abast de tothom. També cuidem molt el com expliquem o com donem el missatge que volem fer arribar a la gent que ens està seguint per les xarxes, perquè em sembla que les xarxes no deixen de ser un reflex de l'ànima o de l'essència de l'escola i per això busquem molt que el llenguatge que es busca dins del blog sigui molt proper, molt dinàmic, molt amè, on s'hi vegin fotos, on puguin haver-hi vídeos i on realment es pugui percebre el que s'hi cou a dins de les classes. Al blog de l'Animal Escola de Teatre, a banda de poder-hi participar aportant els vostres comentaris i suggeriments, també trobareu la manera de contribuir a fer créixer les seves escenografies. En el blog hi tenim un apartat on fem una crida per ampliar el nostre vestuari, perquè estem construint una miqueta de material per si necessitem fer personatges diferents, necessitem ser avis, necessitem ser d'una altra època i llavors aprofitem el blog per poder demanar a tothom que tingui trastos a dins de l'armari que no utilitzi, siguin sabates o siguin vestits de l'any de la Catxinxinplum, que ens els portin per tal de poder fer créixer l'animal i poder fer créixer el nostre vestuari.